Albert, segona temporada de Benvinguts a la Família, suposo que amb ganes, no? Doncs sí, moltes ganes de veure-ho, perquè, clar, als actors ens passa això, que ho rodem i estem allà treballant i tal, però el resultat no el veiem moltes vegades fins que s'emet, o a vegades els jefes ens envien alguna coseta, ens deixen veure, ens deixen espiar, però en general el que és la segona temporada no l'hem vista, per tant, amb moltes ganes. I amb molta expectativa, perquè una cosa és quan et llegeixes el guió, un altre és quan el rodes, que ja és diferent de quan te'l llegeixes, sí, i un altre sí. És veure el fet, no? Perquè, clar, hi ha moltes seqüències d'altres personatges que nosaltres no veiem i no presenciem. Per tant, el que és el conjunt, jo tinc moltes ganes i molta expectativa de veure, quin ha sigut el resultat, no? Sí, sí. Quins seran els principals maldecaps del teu personatge aquesta segona temporada? Bueno, és intranquil ja de naturalesa. A veure, sí que el Flan és intranquil de naturalesa, però continuarà amb tots els dubtes i amb tots els mals d'amors, per dir-ho així. Amb la Georgina, no? Amb el personatge de la Georgina Amorós, i amb un nou personatge que entra, i allà es crea una situació com de triangle que és bastant divertida. La primera temporada al final vam veure com que es resolia la situació amb l'Àlex, però veiem que aquesta segona temporada tornarà a aparèixer la Paula, el personatge de l'Elisabet Casanovas. Correcte, no. Torna a aparèixer. De fet, hi ha bastant personatge jove, i com que els joves som uns catxondos i tot el rato estem lligant els uns amb els altres, no és veritat, a la sèrie passa el mateix. I llavors sí que és veritat que, bueno, tots, no vull desvelar res, però hi hauran sorpreses. Els vostres personatges són una mica tafaners. No sé si en aquesta nova temporada, que ja comencem a parlar de famílies mafioses, això us comportarà algun problema de seguretat física, no? Fins i tot. Sí, no, sobretot els nostres personatges segueixen amb la línia de la primera, no? El que dèiem, no? És una parella que, bueno, viu permanentment en crisi, tenen aquesta crisi que en la segona temporada creix una mica més encara, i sempre ells estan pendents dels conflictes que tenen la família i altres. Sempre estem pendents d'això, no? Sota el personatge d'ella també, que en aquesta segona temporada agafa una trama, no?, més policial, per entendre'ns, no? I ell, el Pere, el seu marit, sempre li va al darrere, no? És allò que vol entrar, no vol entrar en conflicte, però hi acaba entrant, no? I aquesta marca que tenen aquesta parella, a la segona temporada encara creix més que la primera, en aquest sentit. Els hi passen moltes coses. Però al final la parella segueix unida o viurem alguna crisi matrimonial? Crisi n'hi ha, o sigui, és el que deia ell. Passa que s'estimen molt, Jo crec que queda molt clar i crec que es nota que s'estimen molt, però que hi ha alguna cosa que no funciona. Aleshores, aquestes carències que un viu amb la parella, en aquest cas, cadascú les porta cap on pot, i jo, clar, me'n vaig cap a lo policíac, no? Me'n vaig cap a aquest món fantàstic policíac que en la primera temporada era amb tot allò de l'Eduardo i amb la novel·la policíaca, que ella, a més, col·laborava escrivint una part del llibre, de la novel·la, i en aquesta segona ja és a nivell com més realista, que faig, bueno, és que no sé si fer spoiler, és una trama que s'obre amb el Miquel Fernández, que és el que fa de policia. Aleshores, bueno, faig una mica d'ajudant i és bastant divertit. Dades d'audiència excel·lents, també Netflix ha comprat els drets internacionals de la primera temporada. No sé si ara amb més responsabilitat per rodar la segona. Bueno, no et creguis, amb la primera ja hi havia molta responsabilitat, al final sabem el que fem, després que el projecte es faci internacional o no, doncs, bueno, tampoc canvia molt la nostra manera des d'on ho fem, saps, al principi. Vull dir que igual, jo crec que de responsabilitat igual. A nivell intern de l'equip, com vau rebre la notícia de que Netflix comprava els drets per tot el món? Doncs fantàstic, perquè una notícia com aquesta, no? Més amb una producció feta aquí, això és fantàstic, no? Ja no només pel que representa per la sèrie, sinó també perquè abarca un públic molt més gran. Poder tenir l'oportunitat de formar part, no? Com intèrprets, aquestes plataformes que, no?, que s'estan oferint, doncs és com, ostres, és una molt bona notícia, no? Perquè t'amplia moltíssim la visibilitat. Aleshores, està molt bé, clar, és com per celebrar-ho. També et vam veure a Merlí durant la darrera temporada i ara que s'ha anunciat que es farà un spin-off a Movistar, no sé si t'agradaria que el teu personatge fes un cameo també a Merlí Sapere Aude. Bueno, jo sí, és per anar a fer la brometa i sortir un moment a fer un saludo, per què no, que m'avisin, no? Suposo. I uns projectes al teatre o alguna altra sèrie? Que em pugui parlar, no. Per tant, no puc dir res. Però alguna cosa hi ha. Alguna cosa hi ha, sempre hi ha coses sobre la taula. Per part meva, sobretot teatre, perquè tenia un projecte, però cada moment de cine, perdona, una pel·li, que era per aquest estiu, però es retrassa. Per tant, estic rebent moltes propostes de teatre, que no sé si les podré fer totes, però ara a l'abril estrenaré Oh Mami al Teatre Borràs. Espero que vingueu.
També amb teatre, això, una cosa nacional també, i gires de coses i treballar amb teatre i anar fent que sorgeixi. Perfecte, doncs continuarem seguint-vos la pista i molt bona estrena aquest dilluns de la segona temporada. Gràcies, que la gaudiu.